Hola, sóc Marc Ambit, el segon professor de l'assignatura de gestió de projectes, junt amb en Ramon Serrat. Aquesta és la primera sessió de, diguéssim, videotutorial de l'assignatura, concretament de la part pràctica. El Ramon ha cobert la part, diguem-ho així, teòrica, i ara amb mi farem la part més pràctica, que d'altra banda també us permetrà començar a desenvolupar els vostres projectes per tal d'avaluar l'assignatura. La sessió d'avui, aquesta curta sessió d'avui, de fet, només té una doble intenció. Són dos els temes que hem de tractar. El primer tema és la qüestió cronològica, és a dir, quina és la cronologia d'un projecte, com comença un projecte i com es va desenvolupant per fases, per passos, etc. I la segona unitat formativa d'avui té a veure amb el primer dels passos cronològics que es fa en qualsevol projecte per tal de començar-vos a donar ja l'opció de començar els vostres projectes. No? Anem a pams, anem a per la primera unitat, que és aquesta que us deia de la cronologia. La cronologia de qualsevol projecte, absolutament de qualsevol projecte, independentment del sector, del tipus de projecte, tant se val, sempre és la mateixa. L'estructura bàsica és la mateixa i la podem resumir en fases. Amb en Ramon ja veu cobrir en part aquesta qüestió, però avui m'agradaria tornar-la a revisar, però enfocant-la ara des del punt de vista pràctic, és a dir, de què és el que en traiem exactament de cadascuna d'elles i fins i tot esmentar algunes de les eines i posar fil a l'agulla al respecte d'aquestes eines que hem de fer servir, aquestes tècniques. Fases, podríem dir que n'hi ha, així, a grosso modo, 3. La primera fase, i tal com comença un projecte, és el que en diem la definició. Tot i que, de fet, encara no ens hem posat massa d'acord amb la nomenclatura i aquesta primera fase de definició pot tenir o es pot trobar sota diferents noms. Podem sentir-li dir definició de projecte, però també disseny d'un projecte, preparació d'un projecte, preprojecte, avantprojecte, en fi, té 1000 noms. En qualsevol cas, sigui quin sigui el nom, tots ells fan menció al que finalment és la primera fase d'un projecte i que aconsegueix fonamentalment respondre a una pregunta molt bàsica, que és què fa el meu projecte? Això és el que en traiem d'aquesta fase. I tot el que farem en aquesta fase, tots els passos, els petits passos que farem dintre d'aquesta fase, responen o ajuden a respondre a aquesta pregunta. Fixeu-vos, poseu-vos en situació, comença un projecte, però abans de que comenci aquest projecte, abans de que comenci fins i tot la definició, què hi ha? El que hi ha és una detecció de potser una necessitat que cal suplir o cal cobrir, o potser la detecció d'un problema que cal resoldre, que cal solucionar, o potser haver tingut una idea, una llavor d'idea que sembla interessant i que cal desenvolupar. I això fa que iniciem un projecte per tal de donar-li forma i per tal de trobar una bona solució al problema, per trobar una bona manera de cobrir aquesta necessitat que podem haver detectat o de donar-li forma i dissenyar la idea que hem tingut. Tot això, tot aquest procés, sigui quin sigui el punt de partida, es fa a través d'aquesta primera fase. Si us fixeu en aquest petit detall que us he posat aquí a mode de resum, el que fem dintre d'aquesta fase és, entre altres coses, recollir informació sobre l'escenari per veure en quin moment estem, a on ens ubicarem, on es farà aquest projecte i, per tant, quins són els agents que l'afecten i els que afecta també a la seva vegada. Amb aquesta informació podrem analitzar què és el que està passant i, per tant, entendre millor aquest escenari i estar més preparats, més disposats per fer una proposta adequada i que s'aguanti bé i que tingui pes. Gràcies a aquest coneixement i algunes tècniques de creativitat que també veurem, podem, per exemple, donar-li forma a aquesta idea que era una llavoreta només al principi, o que podem arribar a trobar quines són les diferents maneres que tenim de cobrir una necessitat o de solucionar un problema. I tot això ho fem amb creativitat. Tot això acabarà revertint en què tindrem una proposta bastant ferma que podrem pressupostar a nivell de cost, però també quantificar a nivell de temps, encara que sigui a grosso modo, i tot això col·locar-ho dintre d'un informe, d'un document, el qual anomenarem avantprojecte, que és un document que entregarem al nostre client o al nostre inversor per tal d'explicar-li precisament aquesta proposta. És a dir, que serà un document que, d'alguna manera, podríem dir molt detallada, explicarà exactament què fa el nostre projecte, què fa la nostra proposta. Arribat a aquest punt, ens trobem amb un dels punts d'inflexió importants de tota cronologia de projecte, que és quan presentem aquesta proposta al client o inversor, com dèiem, i ens la prova perquè li agrada o no, o potser ens la tira enrere, o potser ens regateja. No? En qualsevol cas, siguem optimistes, si ens diu que sí, si ens aprova aquesta proposta, el que ens tocarà fer
és passar a la segona fase. Aquesta segona fase és la fase de planificació. És a dir, ara que ja sabem què volem fer i el client també ho sap i li agrada i ens ha donat el vistiplau, ara cal trobar com ens organitzem per fer-ho. Com ho farem, això? Com arribarem a tots aquests objectius que ens havíem proposat en la primera fase? Per fer tot això, el que cal és anar molt al detall. Hem de baixar un nivell de detall tan elevat, tan ben treballat, que permeti al final treure d'aquesta fase un cronograma, una planificació absolutament detallada sobre un calendari amb una especificitat de recursos emprats, però també dels costos i dels temps necessaris per fer-ho, en un criteri sempre de màxima eficiència per explicar exactament quin és l'abast del projecte, què és el que fa o el que deixa de fer el nostre projecte, finalment, sense cap tipus de dubte, però a sobre, com deia, planificat damunt d'un calendari. Aquesta segona fase, com deia, dona com a producte de sortida final, a l'output que en diuen alguns, aquesta planificació, aquesta calendarització, que en molts casos també ha de ser aprovada pel nostre client, perquè en la primera fase, just al final de la definició, li fèiem una proposta una mica gruixuda, li explicàvem què feia la nostra proposta i li quantificàvem en cost i en temps, però amb un marge d'error important, el marge d'error en aquesta planificació es redueix a la seva mínima expressió. Quan el client ens aprovi aquesta planificació, ens estarà dient no només que dona el vistiplau a la proposta, que això ja ho teníem, sinó ens està donant un vistiplau al nostre pressupost, és a dir, que es compromet a donar-nos tots els calés i els recursos que necessitem, i no només això, sinó que ens dona també un temps determinat per fer-ho. Si ens l'aprova, tornarem a ser positius, si ens l'aprova, ens n'anem a la tercera fase, que és una fase d'acció, és la d'execució, i que per tant aquí, com que és d'acció, el que es tracta és de fer les tasques. Però compte, no només es tracta d'això, no només es tracta d'executar les tasques que tenim amb la planificació, sinó que també, precisament perquè hi haurà desviacions, perquè ja podem dir ara mateix que hi haurà desviacions més o menys grans, el que hem de fer és fer un seguiment de totes aquestes tasques, de com s'estan executant, per veure si estan sota pressupost, sota temps, i en cas de que no ho estiguin, replanificar si és que cal, per tal de poder seguir entregant sota pressupost i sota temps, tal com havíem promès que faríem. Aquestes són les tres fases gruixudes. Ara bé, depenent dels projectes, hi ha altres fases que també caldria cobrir, com per exemple, al final de tot, testeig i proves. Hi ha alguns projectes, sobretot projectes de caire tècnic, que no podem dir que estan enllestits fins que hem fet un bon procés de testeig al final. No podem deixar anar un cotxe al carrer sense haver-lo testejat abans. De la mateixa manera, hi ha alguns projectes que, per la seva naturalesa, tenen una entrega molt determinada. La manera en què s'entrega aquest projecte al nostre client que ens va contractar és especial. Per exemple, si hem de fer un desenvolupament, d'un programari de software que hem d'instal·lar a casa del client. No es tracta simplement de programar aquest programari i ja està, i s'ha acabat el projecte. En absolut, en aquest tipus de projectes, el que hem de fer és començar el procés aquest d'entrega, que és instal·lar-li a tots els ordinadors on és necessari, configurar-ho correctament, però no només això, sinó també segurament donar-los formació, capacitar-los per fer-lo servir, dissenyar o posar en marxa una línia d'atenció telefònica per si hi ha dubtes, etc. Tot això formaria part d'aquesta entrega. I per descomptat, i aquesta sí que és per tots els projectes, tant se val el tipus, necessitem fer una avaluació de com ha anat tot. Un cop hem acabat, girem la vista enrere i mirem què tal ha anat. Hem complert tot el que havíem previst? Ho hem fet en el temps previst? Ho hem fet amb els costos que ens havíem marcat com a tope? I si ho hem fet bé, fantàstic, analitzem què és el que hem fet bé, i si no ho hem fet bé, analitzem el per què no ho hem fet bé i aprenem de cara a les properes vegades. Amb tot això tanquem aquesta mena de cercle o aquesta mena de cronologia de les fases d'un projecte. Ja veieu que són 3 més 1, per dir-ho així, o 3 més els extras, no? Els bonus track, podríem dir. Aquesta és la cronologia sencera. El que farem en aquesta assignatura, per descomptat, és repassar totes i cadascuna d'aquestes fases pas a pas. Ens anirem aturant en cadascun dels passos que realment calgui. Anem a fer-ho, anem a començar-ho, i així ja ens posem en marxa. Mireu, anem a començar per la definició. Aclarim per descomptat que la definició és una fase cabdal, és on, com dèiem abans, definim què fa el nostre projecte i què fa la nostra proposta, i per tant és molt important alguna cosa o fer una cosa que de fet aquesta imatge que teniu aquí a la dreta exemplifica molt.
per tal de donar resposta a una necessitat i cobrir-la, per tal de donar solució a una problemàtica o per tal simplement de donar forma a una idea, sigui quina sigui el punt de partida, en realitat hi ha moltes opcions. Ho podríem fer de moltíssimes maneres. Hi ha moltes solucions a cada problema. Hi ha moltes maneres de cobrir determinades necessitats i, per descomptat, moltíssimes maneres de donar-li forma a una llavor d'idea que encara està per créixer. Justament aquesta imatge reflecteix això, és a dir, que d'opcions en tenim moltes. Però quina és la clau i quina és la nostra feina i la nostra responsabilitat aquí? Trobar la millor. Aquesta és la nostra responsabilitat. No ens val amb una de bona. Hem de trobar la millor de les opcions possibles. Jo no em canso mai de repetir que, de fet, aquesta és la fase més important del projecte. No val avalar amb aquesta fase. És a dir, si nosaltres no fem una bona diagnosi de quina és la problemàtica o la necessitat, si no entenem el que ens demana el client, els seus requeriments, si no entenem l'escenari al damunt del qual muntarem aquest projecte, si se'ns escapen coses, si no fem una bona proposta adequada a tot això, després podem executar fantàsticament bé el projecte, o havent-lo planificat inclús més fantàsticament bé, i no servirà de res. Al final el client estarà molt descontent, perquè la proposta, el què fa el nostre projecte, no és el que necessita. Per tant, hem de fer un gran esforç en aquesta primera fase en sentar molt bé aquestes bases de projecte. Si les assentem, si realment estan fixes i sòlides, tot el que hi muntem al damunt serà absolutament sòlid, s'aguantarà. Anem a començar-ho. Anem a començar, doncs, la cronologia dels projectes i, en concret, de la cronologia de la definició. Mireu, per fer-ho més clar, la definició, de fet, la podríem separar en diferents etapes. Són aquestes 4 etapes que teniu al davant. Per una banda, recollirem informació. Hi ha moltes maneres de recollir informació i en seguida en parlarem. Aquí us n'he posat unes quantes entre parèntesis. La gràcia d'aquesta fase, precisament, és recollir la informació sobre l'escenari per tal que ens permeti fer el pas 2, que és analitzar aquest escenari, entendre aquest escenari amb una sèrie d'eines de les quals segurament alguna d'elles heu sentit a parlar algun cop. És a dir, que el que busquem en el punt 2 és, llegint en clau d'anàlisi la informació recollida en el punt 1, entendre millor l'escenari i, per tant, poder fer una millor proposta. Quan es fa aquesta proposta? En el tercer pas. En el tercer pas és on generem aquestes idees o aquestes propostes amb un munt de tècniques que podem fer servir i que finalment ens donaran aquella resposta, no?, que busquem, que és què fa el meu projecte. No ens contentem amb això perquè hem de recordar per descomptat que hem de fer una proposta a un client i està esperant aquesta proposta i aquesta proposta agafarà una forma molt concreta, una forma, diguem-ho així, escrita, que serà aquest estudi de viabilitat o avantprojecte, on inclourem un munt d'informació, des de totes les anàlisis que hem fet per tal de contextualitzar la proposta, fins a la proposta en si, explicant-la fil per randa amb tot de detall, però també haurem d'analitzar temporalment aquesta proposta, quant de temps necessitem per fer-la, també els diners que necessitem per fer-la, encara que sigui a grosso modo. Necessitarem també, per descomptat, marcar quins són els objectius i especificar-los, que siguin ben mesurables, podríem parlar fins i tot d'indicadors, que segurament heu sentit a parlar alguna vegada. Doncs aquestes són les 4 parts o les 4 etapes que seguirem dintre d'aquesta fase de definició. Així que, si us sembla, comencem per la primera. Recollir informació. Amigo. Recollir informació. Aquesta, si diguéssim que dèiem que la definició és la fase potser més important de tot un projecte, dintre de la definició, aquest pas, que és el primer, recollir informació, segurament és el pas més important de la definició. I, per tant, si em permeteu posar-ho així molt dramàtic, aquest és el pas més important de tot el projecte. I per què és tan important? Per 2 motius. Una, perquè la major part de gent se l'oblida, s'oblida de fer-la, o passa molt pel damunt, per dir-ho així. És a dir, que només per això ja és un grau important posar-s'hi i fer-ho bé. I la segona, per què és important? Doncs perquè si tu no reculls informació, ja em diràs tu què carall analitzaràs després. I, per tant, quin tipus de proposta faràs si no coneixes l'escenari al damunt del qual estàs fent el projecte. Mira, un recordatori molt ràpid i molt bàsic per anar acabant al respecte d'aquesta recol·lecció d'informació. La recol·lecció d'informació ha de recordar sempre o ha de tenir aquests 2 criteris en ment, aquesta balança de quantitat i de qualitat d'informació. Per descomptat, necessito molta quantitat d'informació. Si jo no tinc molta informació, vol dir que m'estic perdent coses. Vol dir que hi ha coses de les quals jo no me n'assabento.
I si jo no tinc qualitat a nivell d'informació, tot i que a mi de fet m'agrada més canviar aquesta paraula per la fiabilitat de la informació, si la informació que tinc, sigui molta o poca, és poc fiable, què em passarà? Doncs em passarà que totes i cadascuna de les decisions que jo després hauré de prendre en el meu projecte a l'hora de donar-li cos a la meva proposta estaran basades en què? Estaran basades en desinformació, en mentides potser, en rumors, en, podríem dir a vegades, allò tens una idea al cap que et sembla doncs, que podria ser així, que tot és així, dius, no, això segur que és així. No, no, és que no ho saps segur. Precisament no ho saps segur, t'estàs intentant convèncer de que coneixes alguna cosa i en realitat no ho coneixes. Per tant, necessitem molta informació i molt fiable. Us deia abans que, de fet, la informació la podem aconseguir de moltíssimes maneres i aquesta informació la podem aconseguir en diferents fonts. Aquí ja depèn moltíssim de quin projecte estiguis fent. Les fonts variaran moltíssim. No és el mateix fer un projecte per obrir un restaurant que fer un projecte per obrir una nova ruta turística per vorejant l'Amazones. No és el mateix. Les fonts d'informació són molt diferents i fins i tot la manera de recollir la informació, els mitjans per recollir la informació poden ser molt diferents. Alguns d'aquests mitjans, home, doncs, potser molt de calaix, però des d'entrevistes i enquestes fins a estudis de mercat, estadístiques que ja estiguin publicades, llibres. Aquí teniu una bona fotografia d'una fantàstica llibreria, una de les més grans del món, una biblioteca, que és la de Dublín. Doncs aquí hi ha molt de coneixement, no? Doncs fantàstic. Aquí justament és on hauríem d'anar a buscar, o una de les opcions per anar a buscar tot això. Però us deia també el tema de les entrevistes, perquè al final, si jo vull obrir un restaurant, segurament m'interessarà moltíssim tenir entrevistes amb gent del sector, no? I gent que em pugui explicar exactament com funciona un restaurant si no ho he fet mai a la vida, o gent del barri que em pugui explicar com funciona aquest barri i la gent que ve a aquest barri, quin és l'oci, com es mou, etc. No? És a dir que hi ha moltes maneres d'aconseguir informació i el que és interessant és que depenent del mitjà que facis servir aconsegueixes un tipus d'informació diferent que et diu coses diferents i que per tant enriqueix moltíssim el teu coneixement al respecte d'aquest escenari. De cara als vostres projectes, què és el que heu de fer? Home, doncs el que hem de fer cada vegada que ens toca començar un projecte és, diguem-ho així, ficar-nos de peus a la galleda, és a dir, ficar-nos realment, física i mentalment, dins de l'escenari per conèixer-lo fil per randa. No ens serveix de res fer una proposta d'un projecte, per exemple, d'obertura d'un hotel, sense conèixer el que significa obrir un hotel, ja no dic amb experiència, no estic parlant d'experiència, estic parlant de conèixer-ho, de parlar amb gent que s'hi dediqui, de fer estudis al respecte. No em serveix de res començar un projecte d'obrir un hotel sense haver analitzat la competència que hi ha al voltant del lloc on vull fer i obrir el meu hotel. No em serveix de res si no analitzo què fan els altres hotels que hi ha per la zona o del mateix estil que hi ha en altres zones. No em serveix de res si no sé quin tipus de perfil de client podria venir i quins diferents tipus de perfil hi ha i què esperen d'un hotel d'aquest tipus i quins són els preus i quina és la legalitat que jo haig de seguir, les normatives que hi ha. Però també hauré d'analitzar quina és la situació socioeconòmica potser del moment en el qual estic fent aquest projecte, perquè no és el mateix obrir un hotel ara que obrir-lo fa 5 anys. Tot això, tota aquesta quantitat enorme d'informació, totes aquestes tecles que hem de tocar, les hem de tocar i ben tocades, si em permeteu dir-ho així. És a dir, no ens serveix de res fer-ho superficialment. Necessitem convertir-nos en autèntics experts en el sector en el qual ens estem ficant. Si no ho som, ens hi haurem de convertir. I si ja ho som, haurem de, diguem-ho així, assegurar-nos de que realment ho som i de que estem al dia i de que les coses no han canviat des de l'última vegada que vam creure que érem experts en aquest tema. No ens serveix de res, insisteixo, fer un projecte o començar un projecte sense informació, sense molta informació i sense informació de qualitat. Per tant, els nostres esforços en aquesta part de la definició, en aquest primer pas, mai seran suficients. És un procés llarg, és un procés dens, moltes vegades depenem de tercers perquè ens donin la informació, per tant, no és simplement anar a internet, posar a Google informació sobre com obrir un hotel i ja ho tens tot, no funciona així, ja tant de bo, potser d'aquí uns anys és així, però ara mateix no és ben bé així, i aprens més d'una conversa de 10 minuts amb un cafè pel mig, amb una persona que ha estat ficada en el sector durant molts anys que no pas d'una cerca de Google durant hores, no? Que puguis estar llegint i llegint tot el que trobes en els 65.000 resultats que tens a Google. Per tant,
molt clau dintre d'un projecte recollir molta informació i absolutament fiable al moment. Així acaba el mòdul d'avui, el videotutorial d'avui. Amb aquestes dues unitats hem vist la cronologia i hem vist també com es fa aquesta primera part, aquest primer pas dintre de la definició, que és la recol·lecció d'informació. Amb això ja esteu preparats per començar a fer els vostres projectes. Però tot això, totes aquestes instruccions, no us les diré aquí, no us les explicaré ara, sinó que el que podreu fer és trobar-les en el campus virtual. Per tant, jo m'acomiado aquí, tindrem un nou tutorial d'aquí uns quants dies, us aniré marcant quin és el calendari, i amb aquestes instruccions que trobareu en aquest campus virtual sobre com començar a desenvolupar els vostres projectes, podreu seguir treballant, començar a treballar en els vostres projectes i fer que arrenquin. I un cop arrencats, ja ho continuarem i us donarem més pistes, més eines, més tècniques i més passos a seguir per tal de fer els vostres projectes i que surtin absolutament fantàstics. Ha estat un plaer, disfruteu molt de la vida i ens veiem en el proper videotutorial. Fins ara!